Molt bona vesprada, amics oients. Benvingudes un dia més a Àrea Esportiva en este divendres 16 de juny de 2023. La Unió Esportiva Alzira ha comunicat la renovació d'Abraham Peleteiro i s'espera que al llarg de la pròxima hora puguem contar-los la presentació d'un nou jugador. El regidor d'Esports, Fernando Pascual, farà balanç dels 4 anys de legislatura que avui finalitza així als estudis d'Alzira Ràdio. El castellonense rebrà demà a les 7 al Callosa en l'anada de la final del playoff d'ascens a tercera divisió. L'infantil del Ciutat d'Alzira té esta vesprada una nova oportunitat de permanència en preferent en haver-se de repetir el partit contra el Sollana. A les 7 jugarà a la Ciutat Esportiva Jorge Martínez Aspar. Sògic Casariana i Dani García disputen demà les semifinals del campionat Tecnifibre en el club de tenis El Collao. Diumenge l'equip de Copa Federació del club de tenis Alzira s'enfronta al Picassent en l'eliminatòria que decidirà la classificació per a la final. El Family Cast Club de Pilota Valenciana B rebrà demà a les 6 el Progreso de Bicorp en el trinquet alzireny. El primer equip jugarà diumenge a les 12 a Gavarda. El club de karate Alzira viatja a Toledo a disputar la final de la Lliga Kaiken. Mentre rebem al regidor d'Esports de la ciutat d'Alzira, Fernando Pascual, els contem que la Unió Esportiva Alzira ha anunciat este matí la renovació d'Abraham Peleteiro, de manera que s'unís el gallec afincat ja valencià a la nostra terra, s'unís a el porter d'Albalat, Leandro, a Bono, Jorge Ruiz i Kaiser en defensa, Marenyà, Marçà, Manu Palma i Pitu com a jugadors de mig de camp, o atacants, en este cas, en el cas de Manu Palma. Estem a l'espera de que comunique en els pròxims minuts la Unió Esportiva Alzira l'últim fitxatge, que en este cas donarà, com anunciaven ja des d'ahir, que es podrien produir novetats en la jornada d'avui, com també s'esperen per al pròxim dilluns. Estem refrescant el Twitter de la Unió Esportiva Alzira i la cobertura ens juga males passades. Doncs bé, en principi estem atents a les xarxes socials del conjunt blaugrana i anem ja amb l'entrevista amb el regidor d'Esports, Fernando Pascual. Avui és 16 de juny de 2023, això vol dir que demà, a partir de les 10:30, tindrà lloc la composició de la nova corporació municipal i una persona, un dels molts regidors que finalitzen la seva etapa és el regidor d'Esports, Fernando Pascual, a qui hem volgut tindre-la així als estudis d'Alzira Ràdio per a poder entrevistar-lo i fer balanç del que ha sigut la seva gestió. Fernando Pascual, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada a tots i a totes. Bé, regidor, això ja s'acaba. Això ja està finiquitat. 4 anys intensos que no sé si s'imaginava, no?, el que anava a ser esta regidoria d'Esports. Pues la veritat, com ho he dit en moltes ocasions, David, per a mi ha sigut una sorpresa agradable conèixer en profunditat el món de l'esport en totes i cada una de les seues disciplines, no?, que no són poquetes, que en Alzira en tenim 36 i per tant pues, sí que de veres que no coneixia, a excepció del futbol, que me portava un pare de la mà a veure la UDE, el resto de deports, pues, el mateix que tot el món, no? Pues, l'època del balonmano a Videsa, i aquest tipus de deports que tens que anar perquè són obligats, però sí que amics que jugaven al balonmano en la pista que hi havia en Venècia Vella i poco más del deport, però sí que bueno, pues una experiència agradable i també satisfactòria. I també, pues, claro, com totes les experiències tenen pues, moments clars i moments oscurs, i això és en el que he passat estos 4 anys, no? Jo no vaig a qualificar si he tingut més moments oscurs o més moments clars. Jo sí que tinc que dir que he fet tot allò que he pogut, tot allò que he sabut, i si no he fet més i he tingut els acerts que els esportistes volien que tinguera un regidor d'esports, pues, com sempre, i tu ja ho saps, que no m'importa demanar disculpes una
i 1000 vegades. Així és, com li escoltarem el passat dimecres en la recepció de la Family Cas. Quin balanç faria d'aquests 4 anys al capdavant de la regidoria? Bé, primer, el balanç té que ser d'agraïment sempre i sobretot jo no m'olvide mai ni m'olvidaré d'aquest equip de tècnics i de funcionaris que té el Departament de Deports, que són aquestes persones silencioses que no apareixen, que apareix sempre el polític, però que sense ells no hi hauria manera de poder fer totes i cada una de les competicions, de les activitats deportives que s'han fet, i tinc que dir i felicitar i agrair sempre pues, des d'Enric Taroncher com a jefe del departament, a Vicent Tortosa, a José María i a tots els conserges que se dediquen a fer també el manteniment de les instal·lacions deportives, pues, que han passat en companyia d'ells 4 anys, jo crec que agradables, no? En quant a lo que ha sigut, què s'ha fet de nou o què s'ha fet o què s'ha mantès, pues la veritat és que me'n vaig a casa en alguna tecata també satisfacció, no? És dir, pues recuperar la carrera de Sant Silvestre ha sigut també una de les coses positives que s'ha fet des del Departament de Deports. Sempre aquest tipus d'activitats se tenen que fer de la mà dels clubs d'atletisme. Hem tingut la sort de que el club de Riquí Esport Team, pues, que va ser un dels primers que se llançà al tema de recuperar aquesta carrera de Sant Silvestre que en el Sira no s'havia celebrat, no n'hi havia tradició. Després també, de la mà del Club La Rabosa, recuperar la carrera de la dona. Era important perquè havien passat 16 anys sense que esta activitat deportiva que commemora el dia 8 de març, que és el Dia de la Dona, pues no se feia al nostre poble, i també de la mà d'este club i del seu president, Facundo, que sempre li estaré també molt agraït, pues recuperarem el que és la carrera de la dona. Algo que em llamà molt l'atenció en el tema de l'atletisme és quan pues també el mateix club, no? el Riqui Esport, en la seva fusió en el club de l'atletisme Alzira, vam proposar fer el primer mig marató en el nostre poble, nocturno, la 10K. La 10K, i bueno, pues diguem, bueno, pues anem a provar, no? I la veritat és que provarem, va ser un èxit, enguany en repetit, i també pues és bonico canviar el color del cel i passar d'aquest cel blau a aquest cel brillant en estrelles per a poder córrer per la nit. I també pues, és algo que se queda ahí i que espere que els pròxims mandataris, en aquest cas regidor o regidora, que encara no sabem qui va ostentar a dia d'avui la regidoria de Deports, pues, que continue en totes aquestes activitats de l'atletisme que hem portat en aquesta legislatura endavant. I després tenim temes importants que han sigut events deportius de magnitud en quant a afluència. La Copa del Rei de la U del Sira contra l'Atlètic de Bilbao, bueno, pues, veure atravegar el Súnyer de gom a gom, veure aquesta afició al futbol, vol dir que existeix l'afició al futbol en Alzira, Per tant, n'hi ha que veure també què és el que puguem fer entre tots para que el Súnyer, cada partit que juga la UD, pugui estar també ple d'aficionats. Bueno, pues, també ha sigut una col·laboració en la UD per part del Departament de Deports, que també m'emporta, això ja, com dia a vegades, el debe i l'haver, no? Pues, bueno, me l'emporta en l'haver, disfrutar d'eixes eliminatòries, disfrutar també d'eixa Copa del Rei contra el Bilbao. Hem fet en el futbol sala història. Jo no, evidentment, ha sigut el club i els jugadors, però bueno, començarem l'any 2022 en un playoff, és a dir, vam ascendir a segona divisió fa 4 anys, i fa 2 anys farem ja el primer playoff per a intentar l'ascens a primera divisió. Algo que vam veure culminat el dissabte passat, tornem a la mateixa, no? Quan te ve a la memòria aquestes instal·lacions deportives com el Palau, entrem allí i me dia l'alcalde, això pareix que era l'època on el balonmano d'Avidesa estava així i jugava això, que és quan se va fer el Palau. N'hi ha que recordar als nostres oients que el Palau s'ha començat a construir perquè el balonmano de la mà de Luis Sunyer, de l'empresa Avidesa, ha començat a pujar per amunt i bueno, alcançarem també les cotes màximes del balonmano espanyol. I bueno, pues, el dissabte passat, vibrar, alegria. Bueno, jo la veritat és que
feia molt de temps que no m'ho passava tan bé, i també feia molt de temps que no estava tan content. És a dir, vaig sentir tot el que havia sentit partit rere partit, que he estat en companyia del president Vicent Fontana allí al seu costat en cada partit, perquè la veritat és que el futbol sala, i ho vaig dir l'altre dia quan fèiem la recepció a l'equip, li ha donat una vida a la gent jove del nostre poble, i aquest esport dinàmic, i aquest esport que te alça un poquet l'adrenalina, i sobretot a la joventut pareix que siga el deport que li agrada, i que jo crec que ara en aquest ascens a la primera divisió pues, també anem a continuar veient com la gent més jove del nostre poble i també d'esta comarca, perquè clar, som un equip de primera divisió, a València, que la gent vulgui vindre a veure els partits. Anem a tindre ixe Palau dels Esports, pues, jo crec que en uns aforos importantíssims que li donaran també al nostre poble, quan se fan aquest tipus d'esdeveniments, manegem economia. La gent ve al teu poble, especialment l'economia de l'hostaleria. I bueno, pues això ha tingut pues una satisfacció enorme, ¿no? I després no me puc oblidar de dos esdeveniments esportius. Primer, el tenis taula. Tenis taula hem viscut pues bueno, eixe ascens a la primera divisió del tenis taula d'Espanya, també aquests partits que s'han jugat en Europa en la temporada passada. És el gran desconegut, que molta gent hauria d'acostar-se al Pérez Puig per a conèixer realment l'espectacle que es viu allí. Bueno, pues és de veres, no? És dir, jo he anat a alguns partits, no a tots, i bueno, pues sí que és de veres que, primer que este recinte on se practica el tenis taula és xocotet. Tampoc podem... Allí, sí, massificar, però bueno, de tota manera podia anar més gent, podria estar per darrere tranquil·lament, però costa, no?, entre que està en el Pérez Puig i que la gent no sap realment el tenis taula, el nivell que s'està vivint així al Cira. Bueno, pues si te pareix, aprofitem avui esta despedida meua per a dir a la gent aficionar a lo que els agradi, de la manera que els agrada denominar-la, al ping-pong, no?, com li diria el meu fill. Sí, no, que ells també ho diuen, no pues és una cosa pejorativa. Que s'acoste allí al Pérez Puig i que veja un deport també de veres dinàmic i emocionant. I després, en quant a qual que ha sigut els esdeveniments més importants d'estos 4 anys, pues el Campionat d'Espanya d'Halterofília ens va permetre també rendir un homenatge més que merescut a Julián Perea i portar així a lo que és lo milloret de l'halterofília en la categoria d'infantils i alevins i juvenils. I la veritat és que aquest tipus d'activitats esportives també ens donen categoria de poble, perquè els campionats d'Espanya, com molt bé tu dius a vegades, pues són de tota Espanya, no? I que bueno, pues, ens dona també una llàstima que aquest tipus d'esdeveniments, i sí que també anem a veure si esta pròxima legislatura pot haver algun inversor que invertisca en fer algun hotel. No tenim places hoteleres en Alzira, i això pues, el problema el tinguérem en la Supercopa, l'hem tingut en el Campionat d'Espanya d'Halterofília, i més especialment, i per últim vull comentar-te el Campionat del món de pilota. Ha sigut algo increïble, no? Increïble tindre un campionat del món en un poble com Alzira. Jo és que no m'ho podia creure, pensar que érem subseu d'altres seus que hi hauria, no? Però ser a soles al Cira que ho acollirà va ser meravellós. Pues la veritat és que tinc que dir que primer que res agrair-li a la que ha sigut la consellera de Cultura i de Port, a la companyera de Citre Poble Amic, de Sueca, a Raquel Tamarit, quan es va reunir per dir-nos això tinc, València vol ser sede del Campionat Mundial de Pilota, i nosaltres pensem que al Cira pues, i a començar aquestes negociacions, aquestes conversacions per aconseguir pues, ser, com molt bé tu dius, no una subsede, sinó ser la sede, pues, també ha sigut una de les coses que m'emporta també pues, en eixe haver, no? Perquè al final dius, eres el regidor de deports, tu no pintes res, així pinten tot menys tu, però sí que quan encapçales i dirigixes des de la part política i de la part administrativa aquest tipus d'esdeveniments, no? Un campionat del món, t'emportes amics, t'emportes satisfaccions. Jo, per exemple, no olvidaré Alberto Soldado. Alberto Soldado és el alma mater de la pilota. Sí. Bueno, pues ell també
ficar també el seu granet d'arena perquè el Sira hagi sigut la capital de la pilota del món. I també una persona que, ho ha dit sempre que he pogut, que ha sigut Diego Gómez. No? Diego Gómez, com a alcalde del Sira, també va ser el que va dir anem a tirar endavant, anem a ficar diners. Claro, que aquestes coses... Sí, això de baix no és. Sí, de baix no és. No? I, bueno, pues això és un poc resumir-te, David, la pregunta que m'has fet dels 4 anys, pues, t'ha volgut significar què és el que en aquests moments me ve a la memòria de lo que ha sigut el més important en quant a esdeveniments esportius. He intentat estar a l'altura, segurament no ho he aconseguit, però jo ho he intentat. Així és. Tenim un pressupost per a esports que és al voltant d'un 5% del total, no? D'uns 40 milions, estem en uns 2 milions d'euros, un percentatge que encara queda més baixet per als clubs, no? No sé si tocaria augmentar aquesta ajuda, com reclamaven els presidents de la U, de l'Alzira Futbol Sala, tant per a l'èlit com per a l'esport base? Bueno, això és un dèficit que portem arrastrant des de fa molt de temps. És evident que hem estat en aquests últims 4 anys escoltant aquest tipus de reivindicacions de tots els clubs, no? Les subvencions que en aquests moments se reparteixen són migajas, no? 110.000 euros per a 36 disciplines deportives, pues no deixen a res. Els clubs més... Comentaven, per exemple, que el Peñíscola de Futbol Sala rebia el doble que tot l'esport d'Alzira. Bueno, però això jo no dic d'arribar a aquests nivells, òbviament, però... Veure, això són les prioritats que se marquen el govern, no? Nosaltres portem ja... portem 8 anys de governs de coalició. Anteriorment era un govern monocolor que tampoc tirava castells en quant a lo que són les subvencions, no? Hem fet una línia continuista. I sí que m'agrada pues, dir-ho sempre que puc, i ara pues, te ho comente també a tu, perquè els nostres oients també ho senguen una vegada més. Mentre este govern que acaba demà ha decidit no augmentar els impostos durant 8 anys, i l'anterior govern va decidir els 2 últims anys no augmentar els impostos. Portem 10 anys que els alcirenys i les alcirenyes no han tingut ningun augment en impostos, ni en preu públic, en res de res, ni siquiera hem augmentat l'IPC de l'aigua potable. Per tant, tenim una deficiència d'ingressos. Això és com l'economia familiar. Si tu ingresses 1.000, pues te'n gastes 1.000. No te'n vas al Caribe, te'n vas a l'apartament, a la platja, si el tens. No te pots gastar el que no tens, i bueno, pues, això és un poquet el que ens ha passat en aquests 8 anys de govern progressista entre el PSOE i Compromís. No hem pogut fer tot allò que voldríem, no hem pogut ajudar a aquestes entitats deportives com les ajuden en la mateixa categoria en altres pobles, i jo la veritat espero que, ja que tots els partits polítics que s'han presentat a aquestes eleccions en les seues visites als clubs han promès que sí que van a fer-ho, jo de veres que en el moment veig en els pressupostos que aquesta promesa és una realitat, no té cap ningú dubte que faré un article d'opinió felicitant a estos polítics que formaran el nou equip de govern, de que han pogut fer-ho millor que jo, que espero que sí, que ho facin millor que jo, perquè jo entre regular mal, espero que ho facin millor que jo, i que de veres aquestes promeses que han fet les puguen complir, perquè és molt bonico passejar-te en la campanya electoral, prometer allò que tu saps que no pots complir, perquè després n'hi ha que confeccionar un pressupost, i una ciutat com Alzira, en un dèficit de 8 milions d'euros de falta d'ingressos per no augmentar impostos, és el que n'hi ha que dir sempre i afrontar-ho. I quan recibeixes les crítiques dels clubs, jo sempre dic el mateix, si és que no augmentem els impostos, pues si no augmentem els impostos, els ingressos són els que són. I jo dic avui, i ho ha dit sempre, insuficients. Són ingressos insuficients. A veure, vaig a ficar l'anècdota de la subvenció que fa 2 anys va rebre el tenis taula, 65 euros, una vergonya. El tràmit costava més que els diners que va rebre, una vergonya. Un equip que havia acabat de pujar a primera divisió, que l'Ajuntament
li subvencionen en 65 euros. Pues per què? Pues perquè, mira, les bases de les subvencions són les que són. Mos regim per unes bases estatals. La mateixa subvenció que el Ministeri li pot donar al Real Madrid o al Barcelona o al Bilbao, les mateixes bases són per l'Ajuntament d'Alzira. I això és el que n'hi ha que canviar. Des del Consell Assessor de Deports, jo dic una vegada més, el pròxim Consell de Deports, que estudie fórmules de que les subvencions canvien de la manera de ser, que estiguem dins de la legalitat, però una altra fórmula. No és possible l'anècdota que t'acabo de comentar o que el club de frontenis tinga una subvenció de 300 euros que no pot ni siquiera pagar les seues fitxes. Per tant, el tema del deport n'hi ha que canviar-lo. Jo no he pogut, és que vinguin que ho facin, n'hi ha que canviar-lo i n'hi ha que continuar endavant perquè cada dia més és una gran sorpresa i així ho dic i ho manifeste, veure com tenim més de 8.000 persones que practiquen esport. Una barbaritat. Te parlo de fitxes federades. Sí. Ara, si vegem l'ocupació de totes i cada una de les instal·lacions deportives, són xifres astronòmiques, que a vegades, si no te les demostren, costa de creure-te-les. Vaja que sí. Suposa que la dispersió de les instal·lacions, no? Perquè al llarg dels anys tenim el Mercat d'Abastos, fèrem el 84 el Fontana Mogor, quedava una peça i una pastilla i és on se posa el Palau d'Esports, però poliesportiu, Aspar, Pérez Puig, Venècia, cada cosa està en un lloc i això és un problema, no? De manteniment i d'augment de costos. Bueno, pues ahí me toques la fibra, perquè jo sempre en estos últims 36 anys que m'he dedicat a la vida pública, en aquest cas en l'Ajuntament d'Alzira, per distintes responsabilitats, sempre he manifestat el mateix. No he tingut la sort de tindre en el meu poble, que és Alzira, un disseny urbanístic on toca, però a ningú nivell. És a dir, avui estem parlant així de la dispersió d'instal·lacions deportives, però podríem també parlar de la dispersió de 11 polígonos industrials. Per tant, el disseny urbanístic, jo no vaig a dir que hem tingut més tècnics de l'urbanisme, però no ha sigut un disseny acertat. Què passa? Comencem en l'any 1979, en el 81-82, se decideix transformar el que era el Mercat d'Abastos, que és el que avui serà en un futur el Fontana Montgort, i ahí diguem, anem a ficar ahí 2 pistes, anem a convertir el primer que se fa en els anys 80 i anem a portar el Mercat d'Abastos fora del casco urbano. Mal disseny. Mos ha donat la raó el resultat final quan tots els informes tècnics demostren que el techo se caía perquè havien llevat les pilastres que aguantaven els cuchillos. Claro, pues mal disseny, mals urbanistes, mals tècnics, mals arquitectos. Però l'època tampoc donava per a més, i Alzira tenia que ser capdelantera, que no podia ser d'altra manera, i per tant el Fontana ha donat el seu servici durant molts anys. Després, el que tu dius, no? I què tenim que fer? Un palau, el fem al costat del Fontana. Tornem a equivocar-nos. I després ens tornem a equivocar quan dissenyem el que és el polideportiu de Tulell. Ens tornem a equivocar. Fer un polideportiu al costat del riu només té que mosquits. I avui és un problema, no? És un problema sanitari i és un problema gordo el que tenim allí. I després un disseny que no l'hem acabat. I per això ara esta pròxima legislatura espera que els nous mandataris, el nou regidor, el nou alcalde i tots els partits que conformaran aquest equip de govern reprenguen el que és el projecte que presentaren fa escassament un any en el Consell Assessor de Deports, on n'hi ha una inversió de més de 10 milions d'euros per als pròxims 4 anys en instal·lacions deportives, 2 pistes semicobertes en el recinte de Tulell, que és el que ara està fent, s'ha fet en Algemesí, se va fer fa uns anys en Carcaixent, són pistes que molt ràpidament se construeixen i el que és el preu està entre 600 i 650.000 euros el cost de fer una pista d'este. On aniria? Aniria en la part de lo que és el ciclocross. Que malauradament ha deixat d'utilitzar-se. Bueno, també aquestes coses són les que la bona intenció de l'anterior regidora estava de moda el ciclocross,
El 2019 tenen l'última publicació el Club de Tulell. La BTT que muntarem en el Cira, també en la Casa Blava. Són deports de moda que a vegades ens obliga la moda a fer inversions i que després, lamentablement, això seria una ubicació que plantejarem, no? El mateix que el terreno municipal que està a l'altra part, enfront, el que és a esquenes del Col·legi Tirant-lo Blanc. Hi ha 2 pastilles també importants on també caben això, no? I això és un poquet el futur, no? El futur també està en quant a inversions en el que és ampliar la platja de la piscina descoberta. N'hi ha una petició que pareix ser que tots els partits que han pegat la volta estan d'acord, que és en cobrir la piscina descoberta. Jo estaria encantat a que això fos una realitat, però per això, com te deia antes, fan falta diners. I un poquet, i això són totes i cada una de les inversions que n'hi ha. En esta legislatura han sigut molt poquetes, David, les inversions que s'han pogut fer, com te dia antes, no? Millorar les goteres del Pérez Puig, un desastre. Això no se millora ni espinyant. Pues està previst que se canvi el techo. Claro, quan parlem de dir canvia el techo, però és que al final les plaques estan cuites. Les plaques del techo estan cremades, no puja una empresa constructora a fer la reparació, xapussereta, perquè no n'hi havia altra manera, i a medida que anava xafant les planxes anaven quartejant-se. Per tant, tenim ahí un problema gordo en quant a les goteres. Les goteres del Palau, farem una reparació, millorarem alguna cosa, però poquet. Que s'han fet durant tants anys. Vale. Entonces, què va falta? Pues va falta canviar tot el sostre. Una altra reparació important. Lo mateix, pugen les persones que estan allà dalt i el que són les planxes estan cremades. És que les instal·lacions deportives tenen que tindre manteniment. No és bonic, no és el millor fer una instal·lació i després n'hi ha que mantindre-la. I el que no pot ser és no mantindre-la, i això és un problema, no? Un problema que jo l'altre dia li comentava al president del futbol sala, a Vicente Fontana, que és un problema a tindre en compte. Però ja eren importants els partits de segona, ara te venen de primera, se van a transmetre tots, que vinguen unes pluges durant la setmana prèvia i que tingués un problema greu. I estem en una zona que les pluges últimament són torrencials. No plou o no plou. I per tant, torrencials vol dir que t'entra aigua. Per tant, és un problema també que el vam resoldre, però no està resolt. És a dir, una xapuseta més, que és jo li dic a la meva legislatura de deports, en quant a lo que és el manteniment, li dic la legislatura de les xapusses. Ha sigut xocotetes coses, com si fos l'economia de l'abuela, no? Agarres així un grapaet d'euros i per ahir es comença a fer. I sí que és de veres que han hagut tres inversions que sí que, a poquet s'han acabat, també en l'economia de l'abuela, que ha sigut la pista multiusos de Venècia, que la primera vegada que el constructor FAM, en vez de fer-nos la caiguda a les vores, mos la fa còncava i pa dins. Els humans som imperfectes, el constructor falla, de veres tinc que dir que al final s'ha portat molt bé. El constructor que va fer, que era un constructor local, al final al seu cost ha reparat completament des de zero esta pista i és la que està gastant-se. Després també tinguem en la mateixa economia de l'abuela l'oportunitat de construir una nova pista de vòlei, perquè el vòlei en el Palau, i ara a partir d'ara encara més. Siguis creixent el club. I això. I després sí que és de veres que hi havia una intenció des del primer dia que vaig ocupar el càrrec de regidor de deports, que era recuperar el camp de Xixerà. El camp de Xixerà no podia ser allí un recinte abandonat, això estava completament perdut, i sí que ens posarem a treballar des del primer dia per a recuperar-lo i fer un camp de xespa natural que servirà també per a mantindre el que era la xespa natural del Sunyer en condicions que no se poguera gastar i s'estadi només que per als partits i els entrenes que els místers consideraven oportú, i tot el més, tota l'activitat deportiva d'entrenes se farà en Xixerà. Això ho hem aconseguit, això mira, m'ho emporte en l'haver, ho hem aconseguit, i després l'últim que estem fent és que el tema del camp de Raúl Alventosa per al futbol de querubins, ja està obert ja, s'ha ficat ja la primera fase de Saorra, queda la segona fase, i a partir d'ahir el césped artificial que serà aquest camp,
perquè des de que se va construir allà per els anys 2002 pues no ha hagut sort. Ara hem vist el fallo, no? El fallo és que quan hem llevat i hem escarbat, el que n'hi havia a baix era arcilla, per tant no podia drenar. Entonces ja podia ficar-li el que vulgueres, que per això aquest camp tu recordaràs que se sembrava, se resembrava. El campo era estafa, que diria López. Muy bien, i al temps se moria. Bueno, pues claro, quan tens baix el piso d'arcilla, que és completament impermeable, pues bueno, pues això és un poquet... I ahí que... la xespa està pressupostada o quedarà a expenses de que pugui haver un pròxim pressupost, una pròxima subvenció? A veure, quan se fa economia de l'abuela, és lleve d'ací, posa allà, pues ara el mateix, no? Ara espera que des de la direcció tècnica del Departament de Deport, com te dia en el seu cap Enric Taroncher, pues al regidor o regidora que vinga, jo també quan fem l'intercanvi de carteres, pues també diré que això està ahí, que queda l'última espenta, que no pues pot estar això en un cost que no pot aplegar, calculem sobre uns 40-45.000 euros el que queda per fer. Està bé. I bueno, pues tindrem una nova instal·lació que fa falta també en Venècia, perquè l'escola de la UDE cada vegada va a més i Venècia se queda molt xocotet. I després en manteniment, que ha sigut també, diria jo que l'hermana pobre, no? Pues bueno, pues ens hem gastat en 4 anys 550.000 euros, és a dir, a 100 i pico mil euros per any, que és insuficient, és a dir, per lo que parlàvem antes, mantindre totes i cada una de les instal·lacions que se desgasten, mantindre, i ho dic també perquè se m'ho faig a cas alguna vegada, mantindre el vandalisme que se produeix fin de setmana tras fin de setmana en els vestuaris. Un escàndalo. Mare meva. Però bé... Els caps de xespa artificial de futbol 11, no? Que fan falta els dos ser canviats. Això ja, jo crec que... Això és el que te comentava d'eixe pla quatrienal, que jo crec que els nous responsables del govern municipal deuen de ficar en marxa des del primer dia que assumeixen el govern. Un plan quatrienal d'inversió en instal·lacions deportives. Els camps de xespa artificial, el camp número 1 de Tulell està per canviar, està alçant-se. El camp de Venècia, el mateix, ja no li queda res, ni caucho, no té res. Són 13 anys que té i encara més de Tulell. Per tant, aquestes inversions fan falta, pues bueno, que el nou govern les prioritzi en companyia dels clubs, que se doni la participació, que els clubs també entenguen quina és la priorització, a què se dediquen els diners dels impostos dels residents i que bonament pues, reparteixen les inversions en funció de les prioritats. És evident que quan una activitat més se practica, més atenció necessita. Teniu pressupostat el cost de la substitució de cada camp, perquè sí que el de futbol 7, el Nacho Barberà, en el seu dia costa 50.000 euros, canviar el xespa, ara parles també de 40-50 el de Raül, és de futbol 11. Sí, està tot pressupostat en el que és este pla quatrienal que presentarem en el Consell Assessor de Deports. I recordes el cost dels camps? No me'n recorde. Una petició que han fet els clubs als partits que estaven en campanya era el fet de poder accedir amb més facilitat a les instal·lacions. L'Alzira tenia un problema perquè portes tancades, tema de pluges, l'halterofília també no disposava d'aixes claus per a poder a les 2 de la matinada poder anar allà a posar poals o en el Palau. Explica un poc aquesta política que heu mantingut des del departament. Bueno, pues la política és la política de la seguretat i de la responsabilitat patrimonial. Hem estudiat diverses alternatives en esta legislatura que avui acaba. Lo que passa és que els informes jurídics no eren favorables. Tu no pots una propietat municipal, tu no la pots cedir capritxosament a ningú. Tens que fer una concessió. Els convenis avui ja no existeixen, ara són concessions. Poden fer convenis, sí, alguns ajuntaments ne fan, però a partir de la llei de transparència els convenis tenen que ser accessibles per tots. Les concessions també. Per tant, difícil, no? I ficava jo l'altre dia que vaig estar en un encontre molt xulo, no?, en el vicepresident de l'Alzira, en Rafa Asensio,
parlant també d'aquest tema, i li va dir que hi ha un problema que tindreu i tindrem que solventar des de fora i des de dins. Si traguem un ple de condicions per a fer una concessió de la instal·lació del Sunyer, no solament pot presentar-se la U d'Alzira, se pot presentar qualsevol. Un altre club de futbol. Sí, sí, perquè és una concessió pública, Ja. a través d'un cànon. Qui més dona, qui millor oferta, i això és la transparència de les concessions. Per tant, ahir jo li comentava, dic, anem en cuidado. Anem en cuidado. Però el que és el conveni que reclamava Juan Antonio el divendres passat de poder portar el camp, el club Això, i tal. però això és una altra cosa. És que els convenis, en el moment els informes són negatius. Perquè els informes són que se camine per cada concessió. Però la concessió està oberta. I jo li comentava l'altre dia a Rafa, mira, quan traguérem la concessió del quiosco del Sunyer, podia presentar-se qui volguera. Quan tragueren la concessió del quiosco del Tulell, podia presentar-se qui volguera. Això és el mateix, no? Claro, que se presenten els interessats, sí, però una instal·lació d'aquest tipus, com és el Sunyer, que el Sunyer és especial. Sí, sí. Te puc dir que no molt lluny d'Alzira existeix també una instal·lació en la que té interès en gastar el Sunyer. Una instal·lació deportiva. No juguen. Aquesta instal·lació deportiva és de palos, però bueno, té interès també. De golf. Sí, té interès també en gastar el Sunyer. Per què? Pues la Galiana, per a que els oients ho sàpiguen, la Galiana, que voldria tindre aquesta possibilitat, no?, de que els equips vingueren, s'allotjaren allí perquè i entrenaren el Sunyer. Vol ampliar el seu nicho de negoci. Vol que vinguin així equipos d'Europa que s'hospeden en el seu hotel i que practiquen el futbol en el Sunyer. Ja hem tingut ofertes perquè se l'alquilem. T'ho vull que dir, quan parles d'aquestes coses són coses que jo sempre es dic a la gent, no?, del club que se ho parlen a Espallet. És a dir, el tema del gimnasio d'halterofília. Si tu fas una concessió, avui en este poble, i tu saps millor que ningú, n'hi ha deficiència de gimnasios. El municipal està rebentat, ahir o després ahir, diguem, no se poden ja apuntar més inscripcions. Els privats estan tots a tope. Si tu ara traus a la concessió el gimnasio d'halterofília, possiblement tingues pues més nòvios, a part de clubs. Perquè avui els clubs i tot aquest tipus d'instal·lacions és una sort que el deport vagi endavant, però també el deport està convertint-se en un negoci. Estan convertint-se la majoria en empreses. Per tant, jo sempre demane als nous que vinguen, als nous dirigents, als nous polítics, que aquest tema se l'agarren en calma, que ho estudien bé, que facilitem des de l'Ajuntament tot el que puguem facilitar i més, però que el tema de les concessions i convenis, que s'ho agarren en calma, no se troben sorpreses. I després siga pitjor. Perquè ara, per exemple, com atenem, ja després demà, el dilluns, com atenem la petició del Club del Futbol Sala, que ja el seu president ho manifestà l'altre dia en la recepció, que li agradaria que el Palau fora en exclusivitat per al futbol sala. La gimnàstica necessita també un lloc. Claro, allí tenim el vòlei, I el vòlei. tenim la gimnàsia rítmica, però és que tenim moltes activitats d'associacions que van allí a fer la seva pràctica de l'esport. Associacions culturals, associacions de malalts mentals, associacions que tenim en el poble que de matí van allí a fer les seves activitats. Com pots tu fer una exclusiva? Pues jo dic, assentem-nos, a mi este viatge ja no me toca, la meva part ja me l'han portat, ara jo dic que s'assenten tots, que ho plantegen, que defengam el que és públic, no tragam a concessió instal·lacions municipals deportives, sinó que sentem-nos, compartim-les el millor possible. És evident que el futbol sala en primera divisió va necessitar moltes més hores, molt més espai. Bueno, pues anem a veure com ho podem fer. Mentre el Fontana no el tinguem acabat, pues la veritat és que
Jo, si algo també m'emporta en l'haver, i volia dir-ho avui, és que per fi hem gastat els recintos deportius dels col·legis públics. Per fi. Sí. Per fi. Això és algo inalcançable dins del món de l'esport. Jo recordo moltes vegades, a l'hora de confeccionar molts programes electorals en el meu partit, en el Partit Socialista, que jo ficava n'hi ha que utilitzar les instal·lacions dels col·legis perquè el deport del barri siga, te'n recordes d'això, veritat? Sí. Bueno, pues per fi, en esta legislatura, a través de la desgràcia del Fontana, hem pogut irrompir en els col·legis i això ja s'ha quedat ahí. Que sí, que tenim que compartir les decisions en l'AMPA, en la direcció del centre, però estem anant, ¿vale? I per tant jo crec que estem avançant per un bon camí, per una bona via, i segur que tots els problemes, tenen solució. I jo espero que el nou equip de govern es solucione i faig entendre allò que la solució és tècnica i és jurídica, perquè a vegades parlem i el problema el tenim els polítics perquè sempre tenim informes tècnics que no ens en podem eixir. Dia una reclamació des de la pandèmia és en el recinte de Tulell, que els usuaris no estan d'acord en que s'entre per una porta única. T'ho anava a preguntar. Claro. I ara te fiquen damunt de taula de no, és que per seguretat un recinte s'entra i segueix perquè n'hi ha de controlar l'accés. És que això no és... El problema és que perquè has de fer més coses si el conserge no està sempre allí. Bueno, però aquest problema del conserge pues ens assentem i el solucionem, però el tema, jo tinc els informes damunt de la taula i s'ha quedat allí en el Departament de Deports que el que és el control de l'accés és porta única, així i en tots els puestos no... El problema és que si tenim una llonganissa de mig quilòmetre o més. I després què ha passat també? És dir, la pandèmia mos ha canviat les normes. La pandèmia mos ha ficat que fiquem control d'accessos. Però realment aquests tornos... No, però el control d'accés està allí, el conserge dins de la caseta, que és el que fa el control d'accés. Que tenim una distància. Mira, la setmana passada me toca el president d'un club d'atletisme que feia allí unes proves i me diu, és que no m'han deixat entrar un cotxe a descarregar les botelles d'aigua. Bé, pues això no hi ha dret. No hi ha dret. És que una cosa és pregunte en el departament i me diuen, no, és que no ho ha demanat per escrit. Jo dic, feu el favor. A veure, un poc més laxos des tècnics, dels nostres amics. Jo dic, a veure què passa, però compte això perquè són veritats, no? Són veritats, i clar, m'envia este company la fotografia tirant l'aula, les caixetes d'aula per dalt de la valla, i jo dic, això què és? Però compte això com a anècdota, que no deixen de ser anècdotes, no? El que passa és que aquestes anècdotes avui les tenim que regular. I tot el món té que saber que si el conserge té una missió, la té que complir. I que si tu, per entrar un vehícul dins d'un recinte deportiu, tens que sol·licitar-ho, doncs ho has de sol·licitar. Si no sol·licites, el conserge no te va deixar entrar, perquè si no la responsabilitat és d'aquest senyor. Per tant, jo dic que entre tots hem de millorar-ho tot, i jo dic, en bona voluntat, tot s'arregla. I jo espero que tot el món, en aquesta nova etapa, que es comencem a partir de demà dissabte, en nous polítics, en nous gestors, en nous directors polítics, pues que tot el que és el deport se millore al màxim. Jo estaré content i satisfet de veure que allò que jo no haig pogut lograr ho logren els meus predecessors, no? I és que vinguen, com jo dic sempre, David, que ho facin millor que jo estaré supercontent d'això. Anem a continuar en l'últim tema, el de la piscina, com ja parlarem la setmana passada, llarg i estès, pues ho deixarem, però el tema Fontana-Mogort, que l'alcalde va anunciar dimecres en la recepció del Family Cas que en setembre o octubre es podria utilitzar. Com que a nivell amateur ja no s'utilitzen vestidors per a canviar-se o dutxar-se, es podria començar a utilitzar realment mentre seguissin les obres paral·lelament, simultàniament? A veure, jo és que no vaig a desmentir el meu alcalde, que l'aprecia molt, no. I ho vaig dir. I tu ja digueres que tu dates no dones mai. I ho va dir també quan tancarem l'acte de la recepció, no? És a dir, a veure, jo vaig estar per l'esprà en el que és el Fontana. Jo Fontana el veig verd. Sí que és de veres que
conforme va quedar el constructor, que anem a tancar-ho, estem pintant també l'interior, estem pintant l'exterior, però mos queda encara un muntó, mos queda la il·luminació, mos queda el piso. El piso pareix que és el més fàcil, El piso pareix que anem a ficar un piso que és en rotllos, les campes, piso modern, xulo i ràpid de posar, però encara mos queda un muntó, no? Això està licitat, està tot en marxa o encara... Els diners estan, el que passa és que ara venen els problemes que hem tingut, els problemes del Fontana, i no me canse de repetir-ho i no me canse de demanar disculpes, perquè jo crec que al final algú té que eixir dient que mira, que no ho he fet bé, ¿vale? Bueno, pues me toca a mi com a responsable polític, ho dic. És un tema més tècnic que polític, però com els tècnics no hi eixen, pues tenim que eixir els polítics, que també tenim que donar la cara sempre que faci falta. Bueno, pues el tema del Fontana està un poc verd. Jo ja ho sabia, però ahir per assegurar-me me'n vaig a veure-ho, sí que és de veres que està un poc verd, i després el més important que ningú ho tenim en compte és que al final aquesta instal·lació té que tindre la seva llicència d'activitat. I que no... Que així avui les coses no és anem i xuem. No, sí. Ahí té que estar l'informe de l'ingeniero municipal, que ens té que dir que aquesta instal·lació reunir les condicions de seguretat, antiincendios, dir tot el que és la seguretat d'una instal·lació, el seu pla d'evacuació, i tot això jo la veritat és que no ho veig per després demà. I per què va la cosa tan verda, com tu dius? Per què retarda tot tant? Pues bueno, així és que... En gener parlaven de que faltaven els 400.000 euros, que s'aprovaren en el plenari, se suposa que ja estaven els diners per a... Pues perquè te comente el mateix que t'he dit antes, no? És que així en l'administració hem volgut controlar-ho tot tant, que està bé que controlem, però mira, apliquem la llei de contrats per un municipi com Alzira, el mateix que el Ministeri de Foment per a fer l'AVE a Galícia. Bueno, no és el mateix, no és el mateix construir l'AVE a Galícia que milers de milions d'euros que fer el Fontana, però els procediments són els mateixos. Primer, fiscalització, el pliego, i qualsevol procediment, estem en 6 mesos. El Fontana ha sigut el desastre dels desastres, és a dir, ningú se pot enganyar més tècnicament i administrativament que el que ha passat en el Fontana, ningú. Que si el projecte no era el bo, canvia el projecte i tot això, 6 mesos més, 8 mesos més, ara me falten els diners, fica-li diners, pugen els materials, ara revisió de preus, lo de Fontana de veres que si ho havien fet adrede no mos hauria eixit tan mal, és dir, vaig a fer-ho adrede i no és tan mal, i això és el problema del Fontana. Problemes que anem a tindre en un futur immediat del Fontana, pues que n'hi ha obres que tenen que tornar a sol·licitar. Per què? Perquè no estaven incluïdes en el projecte. I no se li pot... Quines són i per què no... Sí, pues, tot el que és la part de dalt, de vestuaris, els vestuaris no estan en el projecte. I com pot ser que no podrien estar? I aquesta pregunta ja no te la sé contestar jo. Això ja és un tema dels tècnics que han dissenyat el projecte, pues, això no me toca contestar-la, me toca criticar-la fins a un punt. Però tu me preguntes, i què falta? Pues falten encara algunes coses. Per això, quan el meu alcalde diu, pues jo crec que ho diu des de la il·lusió i des de les ganes que pot tindre un alcalde o un regidor de deports en què això s'utilitza, perquè veus la pressió que tens, veus la pressió d'un muntó de millars de deportistes que tenen que utilitzar aquestes instal·lacions i que tu eres impotent, te sents impotent per a dir-los sí, aneu a utilitzar-la, no, perquè tu no manes. És que tot això que dius que ara s'ha de licitar, tot això ja s'ha començat a treballar. Està començant-se, sí. Sí. Està començant-se, ara la part tècnica, pues, al nou regidor li dirà no, és que ara vaig a licitar el projecte i vaig a externalitzar-lo. Un altre procediment administratiu. Anem a fer el plec per externalitzar el projecte de vestidors. I n'hi ha que adjudicar-lo 6 mesos més. Una vegada adjudicat, ja té vostè adjudicat la redacció del projecte, redacte el projecte. En quant de temps? En el temps que jo t'he marcat en el ple de condicions. Són procediments administratius que, claro,
Això és molt farragós. Jo t'ho explico a tu perquè tu eres una persona que t'impliques en entendre això, però dime això, que me'n vaig jo a fer-me un cafè al bar de Venècia, aquí li ho explique. Claro. I me diuen, tira per allà, tu, t'ho dic en retraor. Què m'estàs contant? És molt difícil. L'explicació de Home, jo tinc clar que si tu hagueres pogut fer-ho tot molt més ràpid, segur que hagués sigut molt més ràpid. Pues no ho dudes. Perquè jo que no me canse... minxar-se este sapo... Bueno, pues és el sapo que m'emporta... I això és el més gran, saps que sempre m'agrada dir-ho, no? M'hauria agradat que algo que vaig heretar, perquè vaig heretar la ruïna, vaig heretar el primer dia la ruïna del Fontana. I en 4 anys he sigut incapaç, políticament, /administrativament, /tècnicament, de solucionar el problema. I és algo que sí que de veres que me costa digerir i m'ho comporta, perquè tinc que ser realista, tinc que afrontar les realitats, i la realitat de la meva regidoria de deports en aquests últims 4 anys és que el tema del Fontana, avui, i estem acabant de la legislatura, demà s'acaba, està encara verd. Ai, quan me digueren d'un club que t'havies reunit amb ells, que parlares del 2025, me vaig espantar. Pues perquè no vull, David, enganyar a ningú. És que no vull enganyar a ningú. És que el Fontana és algo que se n'anà de les mans a tot el món. I damunt, pues claro... Ara, potser te plantejaries haver-lo fet nou? No, és que jo no he sigut l'executor de les obres. És que jo soc l'usuari com a regidor de deports, però no és la competència meua. La licitació, jo l'explique perquè ningú l'explica. Però a mi no me correspon explicar l'urbanisme ni les obres. Jo les obres del carrer sí, les de la vorera, les del Clot, les del Bordillo, i sí que són meues, però les grans obres no ha sigut en esta legislatura una responsabilitat política que jo tenia, però bueno, que tampoc tinc ningú problema en explicar-ho, en explicar què passa, però més allà d'ahir no, perquè no me correspon a mi explicar quins són els errors, que sí que els explique, quins són els fallos, i sobretot jo, la veritat, no sóc optimista en donar fetges, i per això no ne done, No sóc optimista. Vamos, és que pense, David, que qualsevol polític que dona fetges s'equivoca, que no està en les teues mans. Tu pots donar fetges de lo que estigui en les teues mans, però per desgràcia, pels polítics, res de lo que és l'administració i el procediment administratiu està en les mans dels polítics. Els polítics només estem per anar on ens diguen, complir la nostra obligació, impulsar els projectes que podem impulsar en funció dels mitjans econòmics. Això sí que és la nostra obligació, impulsar els projectes, però els procediments administratius, la fiscalització, l'execució, són tot funcions dels tècnics municipals. I ja finalitzem. Què li recomanaràs a partir del dilluns al pròxim regidor o regidora d'esports? Pues mira, li recomanaré que continuï atenent als clubs, que no diga allò que no pot dir, que no diga coses que no pot fer, i sobretot honestitat en els clubs. Els clubs deportius i els deportistes dels polítics se mereixen, en aquest cas, del polític que sigui el que ostenta la delegació de deports en el meu poble, se mereixen respecte, col·laboració i sempre estar al seu costat. I a canvi, els polítics recibim altres coses que no són tan alegres. Ja està. Però és que això és el que jo sempre he dit. La vocació de servici públic és ixa. És donar el millor que tens i no esperar res a canvi. I avui, en la societat en la que vivim, pues la veritat és que és una societat crítica, exigent a tots els nivells. A tots, mare meva. A tots els nivells. Igual, a mi va que jo, com tinc 2 delegacions que m'exigeixen molt, pues dic, ara parlant de deports, dic que els deportistes són exigents i tenen dret a exigir. I els polítics tenim el dret de gestionar fins on puguem. I on no puguem, dir la veritat. Fins allà pleguem. I això pues, no pot ser. I ja està. Si és que no li demanes res més, perquè mira, pues, és molt bonico poder estar al front d'una regidoria de deports, quan jo de veres me'n vaig en aquesta alegria i aquesta satisfacció d'haver estat compartint moltes hores en molts deportistes la seva activitat, i continuaré, com va dir l'altre dia, pues, visitant, perquè molts deports no coneixia,
pues en esta època en la que ja estic jubilat del tot, pues continuaré pues visitant a la UDE, continuaré visitant el bàsquet, visitant lo que és el futbol sala, l'halterofília, tots aquests clubs en els que de veres m'han arropat i m'he sentit pues, molt volgut, que ha sigut en la gran majoria de les entitats deportives del meu poble. Perfecte, regidor, moltíssimes gràcies, que avui era un dia que s'havia agafat moscós, efectivament, però ha volgut atendre la telefonada del Cira Ràdio. Avui era un dia moscós per a mi i així no ho vaig anunciar. Això vol dir de vacances per als funcionaris que s'agafen un dia d'assumptes propis. Molt bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies per la seva atenció durant aquests 4 anys que sempre fins on l'ha deixat, en aquest cas la justícia, per exemple, el tema de la piscina i en altres casos pues, sempre s'ha banyat tot el que ha pogut. Pues moltes gràcies a tu, David, perquè m'he sentit sempre molt còmode en cada una de les declaracions. I a més, preguntant-li coses que pogueren no ser còmodes, no? que sempre ha volgut respondre. Però és que l'obligació, tornem a dir-te el mateix d'antes, l'obligació d'un polític és sempre afrontar les coses i de cara. I sobretot mirar a la gent als ulls. I mentides poques. Fantàstic, que tinga una llarga vida i que la puga disfrutar. I tu que ho vegis. Efectivament. Moltes gràcies. I acabem amb informació d'última hora. La Unió Esportiva Alzira ha tancat un acord amb Manel Busquets, jugador nascut a Caldes de Montbui, a Barcelona, en 1999, perquè s'enrole al projecte de la Unió Esportiva Alzira. El jugador català que ha tingut una trajectòria que va començar al Camprodon fins que en cadet va fitxar per l'equip de la seva localitat, el Caldes de Montbui, on competia en l'última categoria. No obstant això, la seva progressió va ser vista pel Mataró, que en segon any de cadet el va signar per competir en Divisió d'Honor Cadet, la Lliga Autonòmica de Catalunya. I en etapa juvenil va continuar al Mataró. El seu primer any va ser un pas endavant en enrolar-se en el segon any al juvenil de l'Adam i una de les pedreres més reputades i importants del futbol català. El seu tercer i últim any d'etapa va ser al Sant Andreu, a la Divisió d'Honor. A més, capitalins va debutar en un duel davant l'Horta en tercera divisió. La següent etapa de Busquets va ser als Estats Units, on va defensar a cavall les universitats de Duquesne i Syracuse. I en el seu últim dels 4 anys que va estar al país americà va ser seleccionat en el draft per a la MLS, però dels 100 elegits inicials sols que en quedaven 70 i l'ex de l'Olot es va quedar fora. En Estats Units, Manel va guanyar la USL 2 en el desmenàs i en la següent etapa es va graduar en Economia. En el seu retorn a Espanya, Manel va signar amb el seu exequip, el Sant Andreu, per consolidar el seu bon estat físic i futbolístic i va disputar 10 partits en mitja temporada i, curiosament, es va perdre el play-off d'ascens davant l'Olot, que poc després seria el seu equip. La passada campanya, Busquets va formar part del conjunt olotí i, tot i que els de la Garrotxa no pogueren evitar el descens de categoria, el nou jugador alcirista va ser elemental en el transcurs de la temporada amb 3 gols de molt bé factura davant el Formentera, a casa i a les Illes i a la ciutat esportiva del València Club de Futbol. Va jugar davant del seu nou equip els 2 partits lliguers, en l'anada al Sunyer, 56 minuts, i en la tornada a 78, guanyant una molt bona encontre donant l'assistència del segon gol. El vallesà és un extrem de banda ràpid, fort, bon l'espai i amb qualitat, que ha apostat pel projecte blaugrana i per jugar, millor dit, en el Lluís Sunyer Pico. Així és com resa la nota de premsa que s'ha emès en la pàgina web de la Unió Esportiva Alzira, udelcira.com. Doncs amb aquesta notícia d'ultimíssima hora ens acomiadem. Tornem el pròxim dilluns a les 2:10 a més informació esportiva de la nostra ciutat i també del castellonense, que juga demà i sa promoció d'ascens a tercera divisió, el partit d'anada. Bon cap de setmana!